Hola, el meu nom és Alison Buchanan i faig gravat. Participaré a Barcelona Dibuixa, a la Farinera del Clot, amb el taller L'Abraçada Abstracta. Deixem empremta sempre, i en aquest taller també. Ens abracem després de no poder fer-ho durant la pandèmia i deixem empremta a les persones que abracem i ells deixen empremta en nosaltres. Sempre hi ha conseqüències importants del contacte físic i la proposta d'aquest taller és fer notar aquestes conseqüències. La proposta és abraçar-se amb els altres i aprofitar la marca que les nostres mans deixen a l'esquena de les persones que abracem. Agafo un llapis i perfilo la forma de la meva mà a l'esquena de l'altra persona. Amb les marques de les vostres mans, com podeu veure, es pot fer qualsevol dibuix. Vine a deixar la teva pròpia empremta.